La laparoscòpia és una tècnica quirúrgica que a través de petites incisions en la pell i sota l'assistència d'una cambra en el seu interior, permet a l'equip quirúrgic realitzar intervencions a l'interior del pacient. Es coneix normalment com a cirurgia de mínima invasió, i permet realitzar cors molt petites evitant aquestes grans incisions que habitualment es produeixen en la cirurgia oberta. Té com a avantatge que el postoperatori és molt més curt, més ràpid i més confortable per al pacient. El laparoscopiu és un conducte llarg i flexible, dotat d'il·luminació i amb una càmera, que a través de petites incisions en la pell normalment per sota del màlic permeten realitzar tècniques quirúrgiques habituals com per exemple en la laparoscopia abdominal. La laparoscopia abdominal pot estar indicada com a procediment diagnòstic davant situacions abdominals on altres proves no han tingut resultat, com a quadres de dolor abdominal, de vessament o d'infart. Com a tècnica quirúrgica, cada vegada és més freqüent el seu ús davant situacions d'extirpació de vesícula o drenatge d'hemorràgies i vessaments pitades. Molts equips quirúrgics es troben perfectament ensinistrats per a realitzar una àmplia varietat de tècniques quirúrgiques que abans requerien la cirurgia oberta. La laparoscòpia normalment no requereix una preparació especial del pacient, tret que s'ha de trobar en dejú des de 8 hores abans de la realització de la tècnica i durant aquest temps no ha de fumar ni beure. El pacient sempre haurà de comptar l'equip mèdic si està prenent algun tractament perquè l'informin si és necessari suprimir. Abans de la realització de la tècnica, és necessari que el pacient ferma el consentiment informat. Es tracta d'un document que recull els objectius, les indicacions, el desenvolupament de la PRO, així com els possibles efectes secundaris que puguin aparèixer. Normalment la laparoscòpia es pot realitzar amb anestèsia local i una sedació suau del pacient, encara que a vegades, si és necessari l'anestèsia general, com per exemple en laparoscòpies abdominals, serà necessari realitzar un estudi preoperatori previ que comprèn una analítica completa de sang, una radiografia de tòrax i un electrocardiograma. Per a la cirurgia laparoscòpica es realitzen uns orificis petits de 3 a 10 mil·límetres en la pell del pacient. A través d'això s'introdueix una minicàmera de vídeo i una sèrie d'instrumental que substitueix les mans per a realitzar l'operació. Una vegada realitzat això, s'insufla aire a l'interior de l'abdomen que permet una millor visió i mobilitat a l'interior. A la finalització de la tècnica es retira l'instrumental, es tanquen els orificis quedant tan sols una petita cicatriu. Amb anestèsia general, el pacient no sent dolor durant la realització del procediment. No obstant això, les incisions palpitaran i molestaran durant uns dies. Amb anestèsia local, el pacient notarà la burxada i ardor en el moment de l'aplicació de l'anestèsic local. Si es realitzen a la laparoscopia abdominal, són freqüents les molèsties fins a l'eliminació completa del gas insuflat en l'abdomen, així com dolor en la zona d'incisió durant uns dies. El fonamental, la vigilància, perquè no aparegui ni dolor, ni enduriment, ni febre, ni una sèrie de símptomes abdominals i urinals. En general, només una vigilància ambulatòria és suficient. El pacient deu, durant unes hores després de la realització de la tècnica, mantenir repòs, realitzar una dieta lleugera, no fer esforços i no conduir. L'evolució de la cirurgia ha portat a utilitzar tècniques quirúrgiques menys agressives, incrementant-se l'ús de la cirurgia a laparoscòpia com una cirurgia mínimament invasiva. Amb l'ús de la laparoscòpia, a més dels beneficis de la cirurgia normal, s'obtenen cicatrius menors, menor dolor en el postoperatori del pacient, amb una millor recuperació i la disminució de l'estada hospitalària, que fa que la possibilitat d'infecció sigui menor. Al no haver d'obrir-se ni el tòrax ni l'abdomen, la possibilitat d'una infecció respiratòria és realment excepcional.